Il·lustreu-nos. Va, comencem amb Gabriel Rufián, perquè l'estratègia d'avui és coherent amb la seva estratègia habitual en el Congrés, en comissions, etc. Sí. Estem parlant d'un polític poc usual, o que ha portat noves pràctiques de la política en els últims anys. Sí, jo crec que ell és, abans d'apuntar, un cert mestre de la confrontació, perquè a ell se li critica moltíssim que és un polític que fa política a cop de tuit. El que és un polític que està molt fet a saber donar titulars, a saber donar imatges, a saber clavar missatge, i això ho fa d'una manera impactant. És a dir, sap impactar, que és un dels ganxos més importants que com a societat tenim avui en dia a l'hora de seguir un tema o no. Per impactar, fa una altra estratègia que tu comentaves abans, que és intentar portar a l'altre, al contrincant, fins al límit. Veiem un exemple, algun moment bastant recent en què aconsegueix exactament portar a la persona que té al davant o treure-la de les seves caselles. Señor Cascos, de verdad que voy a intentar centrarme, ¿eh? Y se lo prometo también a su palmera de al lado. Señor presidente, me acaba de llamar palmera, señor presidente, pido amparo a la mesa. Pero hágame un favor. Está bien, hombre, no me guiñes el ojo, imbécil. Objectiu acomplert, no? Totalment, perquè a més fixa't que qui perd més els papers és l'altre. Això a vegades passa en un plató de televisió, quan hi havia aquells debats de dissabte nit tan esvalotats, el que s'aixeca i marxa, perd. Perquè has perdut els nervis, perquè t'has quedat sense arguments, pots projectar tot això. Ell busca un frec a frec, busca un xoc, busca portar els altres al límit perquè perdin els estreps i d'aquesta manera també tinguem imatge. Al final és això. Estem tan impactats de tantes notícies cada dia que ens arriben, de tanta informació, que nosaltres tots plegats portem una espècie d'impermeable on ens rellisca la major part del que passa. Per tant, quan hi ha moments d'impacte, allà ens aturem. Tu dius, és un mestre de la confrontació, i a més és un mestre de la confrontació, sigui qui sigui el contrincant, perquè té el mateix to condescendent amb qui sigui. Fa unes setmanes s'enfrontava cara a cara amb José María Aznar i passava això. Usted ha sido presidente de un gobierno con decenas de cargos públicos condenados por corrupción y usted ha sido responsable de una invasión que provocó centenares de miles de condenados a la muerte más vil. La pregunta es muy simple. ¿Tiene usted vergüenza? Para ser el representante de un partido golpista que quiere romper el orden constitucional, ha empezado usted aquí provocando de una manera muy grande. Aznar és difícil, treure'l de les caselles. I de fet aquí li va sortir malament a Rufián. És a dir, aquest és el típic cas de que quan tens algú davant que és com l'home de gel, no et surt bé. Perquè, de fet, després, qui vulgui ho pot recuperar a través de YouTube, tota la conversa, que és més llarga, o tot l'intercanvi, i realment Aznar pot, és a dir, perquè comença a respondre-li amb apel·latius contundents, etc., d'allà no el mou Rufián, i Rufián queda empetitit. Per què? Perquè no ha aconseguit provocar-lo. Anem a analitzar també Josep Borrell, perquè tu parlaves de Rufián com a mestre de la confrontació. Borrell, amb un altre estil, molt més experimentat, potser amb un altre to, però Déu-n'hi-do, també. Sí, Borrell té aquella capacitat de treure de les seves caselles als altres per una altra via. És a dir, és més subtil. Més subtil per la via verbal. És a dir, ell és una persona que això ho comentava abans, és a dir, té aquella intel·ligència important i a partir d'aquí sap com fiblar l'altre, però verbalment. Sap on anar a fer mal. Si t'hi fixes, avui li ha dit a Rufián que bàsicament el que pot fer és repartir serrín i estiércol. Serrín, si el tens al cap, vol dir que no hi toques gaire, no tens gaire res més al cap. I estiércol li està dient que fa de la política un femer. Per tant, sense despentinar-se, en aquell primer moment, li ha dedicat una simple frase que fereix moltíssim a l'altre. De fet, tota l'esvalotamenta d'en Rufián i la part de gesticulació més important ha vingut a partir d'això. Veiem-lo també en un moment de, diguéssim, que intents de ferir, en aquest cas de Quim Torra, fa unes setmanes també. No puede convertirse en el cabecilla de los agitadores callejeros. Si hace todo eso, no puede esperar que se le invite a un acto protocolario por razones meramente protocolarias cuya presencia no es imprescindible. Jo crec que avui, quan ell s'ha rebotat, és a dir, quan ell ha vist el moment final en què ha vist una escopinada on no la veu ningú, és perquè
ell normalment té una capacitat de menysprear l'altre, l'adversari, l'antagonista, posant-se un punt per damunt. Quan tu tens algú que et passa per davant i et fa com el gest d'escopir, això t'humilia totalment i et tira pel terra tot el teu relat, perquè, clar, t'estan escopint, t'estan menyspreant moltíssim. Ell sempre té aquesta tàctica, que és la de posar-se un graonet per damunt i aleshores criticar els altres mirant-los això, per damunt de l'esquena. Amb això de Torra li estava dient claríssimament que era una persona que simplement no s'havia guanyat ser-hi, doncs no hi és, i li rellisca a la resta. Hi ha un últim moment de Borrell que va aixecar molta polèmica a les darreres eleccions, en campanya electoral, deia això. Està bé això de cosir les ferides, ¿no? Hay que recoser las heridas. Es verdad, esta es una sociedad herida y hay que sanarla. Pero antes de cerrar las heridas hay que desinfectarlas. Hay que sanar el cuerpo social, para eso hay que pasar bien el desinfectante. Patinada o buscava la confrontació, també? Mira, fixa't que en aquella campanya Miquel Iceta havia insinuat la via dels indults i es va dir que a partir d'això va perdre un munt de vots. Quan va arribar Borrell amb el desinfectant pels independentistes, algú va pensar que al PSC ja li anava bé. Doncs és el perfil de Toni Aire dels dos protagonistes del dia. Molt bé, professor, un plaer sempre escoltar-lo.